Quines són les imatges que s'agiten al fons de vostres nits? Ocells planyívols, animals salvatges, quan les pobleu de queixes i de crits. Voldrà lligar-se amb d'altres harmonies la música de fulles, més suau de nits que no de dies? Què cerca el vent nocturn a dins la frau? Fins al penyal, guarnit de molsa bruna, a mig pendís atravessat i cot, mig diríeu que viu sota la lluna, per bé que sigui indiferent a tot. Serena, quietud, vent i tempesta, posats a la foscor. Porteu alguna divinal requesta en ritme d'esperances i de por? Almenys per mi, que entre la nit faig via, quan tanta d'animeta s'abalteix, el gran drap de la nit es desficia, l'obscuritat glateix. Àngels, tal volta, elisianes roses a frec es fullen de l'oscat sentit, o brollen veus parentes de les coses que frisen demanant un esperit. El floc, tot argentat, la lleu temença de l'herba i el brancam tan llargarut. Són un engany de nostra vana pensa o un mot tràgicament inconegut? Una remor que flota esmorteïda, del passat o del futur és el trepig. Són els difunts que capten a la vida o els venidors que atusten el desig? L'alè m'inspira d'una oculta raça? Mon pensament, qui esgarriat me'l feu? Fins em sembla com si fos ma passa d'un altre, caminant darrere meu. On és l'aigua del pou que mai s'obrí, on el tresor colgat? Soc a llur vora, i jo que el cerco, m'he romàs de fora, com un que dorm sens veure ni capir. Amara de llum pia, doi quiet i blanc, del planiluni que engrandeix ma via, la lassa i espectral melanconia del nostre mur de fang. Bon dia! Anem a parlar del poema Nocturn de Josep Carner, que l'ubiquem dins de la secció de les nits. És el primer poema, d'acord? Si ens fixem primer en la mètrica, veurem que combina versos de 6 i 10 síl·labes. Per què? Doncs si us fixeu, aquest fet fa que el poema tingui una major fluïdesa verbal. M'agradaria que, en comptes de mirar la pantalla, agaféssiu el llibre i anéssiu seguint una miqueta i descobrint tots els recursos que us aniré dient. Què veiem en aquest poema? El poeta percep de manera confusa la presència d'una realitat que es veu a través de l'instant que se'ns presenta en el poema. D'acord? L'esperit del poeta s'obre a una revelació que se li presenta. Què notem durant tot el poema? Doncs notem una incertesa. Els elements reals se'ns presenten envoltats de misteri i tot esdevé com una revelació d'una vida que és oculta, d'acord? I el poeta el que vol és descobrir aquesta realitat, aquesta vida oculta. Només començar el poema ja trobem moltes interrogacions, d'acord? I aquestes interrogacions no es responen. Hi ha un sentiment d'angoixa i d'agitació constant. L'espai de la nit el que fa és abocar el poeta dins d'aquest misteri i aquesta inseguretat. I què provoca? Doncs provoca un trasbals en la seva consciència. Recordem que Carner patia insomni i a la nit ell era molt productiu, d'acord? Aleshores, mentre ell estava despert, tothom dormia. I això a ell li donava un cert poder i una gran força per produir poemes. Les interrogacions reben resposta? No, d'acord? I això provoca aquesta incertesa en el poema i en el poeta, que fa que ell posi en dubte fins i tot la seva pròpia identitat. En els 4 primers versos se'ns presenta aquest ambient nocturn, sí? I el poema comença in media res, que in media res vol dir enmig de l'acció, enmig de la nit i enmig del moment en què el poeta es fa preguntes. Veiem tot el seguit d'interrogacions que es planteja el poeta i en el vers 16 trobem el jo poètic, sí? Que és el despert entre els adormits. Sí? I després
ens parla dels àngels, per tant, d'una visió més paradisíaca. A partir del vers 25, les coses es comencen a confondre una mica en l'espai i el temps. I és aquí on comencen a aparèixer els símbols, d'acord? Cada element de la realitat és sotmès a aquesta simbolització. Els animals, les fulles, el vent. Del vers 37 al 40, en aquest quartet que se'ns presenta, es produeix un desencantament, sí? Encara continuen les interrogacions. El poeta està despert, però sembla que estigui adormit, perquè no pot acabar d'obrir els ulls del tot en aquesta vida oculta que se li està presentant. Finalment, el poema acaba amb una invocació a la lluna, no? La lluna que encisa tota la nit. I el poeta li demana que l'impregni de claror lunar, no? Que li deixi veure aquesta vida oculta. L'última estrofa es pot interpretar d'una manera religiosa. L'esperit no s'ha pogut fondre amb l'absolut. Per què? Perquè està reclòs en una presó de fang. Sí? Aquí trobem aquesta metàfora del cos, que ens fa com una referència al cristianisme, però també a la idea que presentava Plató, sí? L'ànima presonera del cos. Per tant, el jo intenta descobrir una realitat oculta sota aquesta aparença quotidiana. Vale? I aquesta realitat oculta és més intensa i més plena. Però què li passa? Que el poeta no troba la clau que li dona accés a aquesta realitat. Per tant, està abocat en el misteri. I és un misteri que no sap resoldre. La mort ve a passejar-se cada nit, pel meu carrer, com un festejador, i fa una serenata més fina que el sentir. Flautes d'angoixa i violins de por. Sento la seva passa que em glaça. Ara subtil, s'acosta un finestró. Cada nit mira una criatura mig erta. Cada nit senyala un brancal. A l'endemà hi ha una finestra oberta i mig clos un portal. I la gent es trasposta. Resten mots cordials sense resposta i besos sense dar. Tothom, ànima endins, sent el vell jardí créixer a la brosta dels pensaments roïns. Ai, ens fa la nostra ànima mesquina veure que un altre mor. Més si ve a nostra nuca l'aura fina, se'ns agenolla el cor. No és que et plagui el gemec de vides endolades, oh, dolç senyor dels radiants palaus, és només que exauries endebades tots missatgers suaus. Hom pot fugir de ta besada pia, de tos gentils retrets, de tos baunes secrets, de ta divina i casta melangia, dels tenebrosos volts, de ton altar, cenyit de testes recollides, de ton somriure, que il·luminen sols les llànties roges de tes 5 ferides. Més veus aquí la mort, és la grollera, és l'última, la baixa missatgera. De la casa vernal i transparent vingué el príncep al món, i al seu darrere se n'escals, majordoms, florida gent. Ja sols resta la mort, que és l'establera, la fe del decreient. Però si encara ton voler la du, jo et regracio per la mort faresta, que a tu ens estiren el silenci bru. Massa hem cedit a altre plaent requesta. Hi ha en el sadollament l'oblit de tu, i sembla que t'entelis en la festa. Darrere meu s'ha esparpillat l'ahir, puix no em manaren la gràcia nova, la nit fosca ni el dia carmesí. Ni la falac del goig ni el de la prova no mereixo, Senyor, sinó morir. Més tu em veus tot enegrit del vici, no em foragitaràs de ta claror? Si he perdut mon anell, és punt salici, com podràs reconèixer-me, oh Senyor? Jo sé que em damnaria ta justícia. Oh, quina cosa meva millor t'implorarà? No les oïdes, plenes d'avarícia, ni els ulls que miren sols per envejar, ni el front llaurat d'una rancúnia brava, no pas la boca on l'adulteri llu, sinó la mà que en el meu crim posava davant mos ulls, avergonyit de tu.
En el poema Proximitat de la mort trobem 42 versos que formen 6 estrofes. La rima que presenta el poema és consonant. El tema, com molt bé indica el títol, és la mort. Veiem la personificació d'aquesta mort com a un ésser sigilós que no respecta jerarquies i va a visitar a qui li toca visitar. Com a pretext podríem tenir l'ambient de la nit. El poema es divideix en 2 blocs. En el primer bloc, el poeta parla sobre la presència de la mort, que la mort va fent la seva feina, i els vius sospiren alleugerats de no ser ells els morts. La mort va assenyalant a les persones que s'ha d'emportar, i els que no es queden tranquils. A la primera estrofa, per exemple, trobem la personificació d'aquesta mort, com un festejador, sí? Es passeja buscant les víctimes. A la segona estrofa, el jo poètic explica les reaccions a l'entorn de la persona que mor i els sentiments roïns que podem sentir. Per exemple, ens alegrem de no ser nosaltres els que hem mort. En el segon bloc, el jo líric s'adreça a Déu i estableix un diàleg amb ell sobre el sentit de la vida. Què es pregunta? Doncs es pregunta si l'espera la mort o es pot salvar. Ell és conscient dels seus pecats i s'avergonyeix de la seva manca de fe. Per tant, es veu la mort des del punt de vista del poeta. A la quarta estrofa trobem una anàfora, que és una repetició de paraules per emfatitzar-les. A la cinquena estrofa veiem una paradoxa, comparant l'actitud del descreient, que es deixa portar pels plaers de la terra i el cos i té por de la mort, amb la del creient, que no té por de la mort perquè la mort l'apropa a Déu. El jo poètic, un altre cop, busca respostes i s'adreça a Déu. I confessa que el desig de viure fa que l'home, el poeta, s'allunyi de la fe i ara tem no ser digne del perdó. Al clar de lluna plena, jo i l'amic, cireres hem menjat a la porxada. Salta el foc en la nit enlluernada, en recordança d'aquell drac antic, que volia donzelles i donzelles. De sobte, el drac s'esblaeix, té por. Es perden riures, crits i cantarelles, en una regolfada de tristor. L'amic i jo, les testes ajupides, eixim i d'esma som guiats pel rec. Per enllà hi ha casetes resclosides, plenes, tota altra nit de mitges vides. Les denes del rosari són dormides, i és oscat el renec. Una finestra ben reixada estoja, en una casa d'on tothom eixí, sinó ella, la boja, plena d'incendi en el seu cos mesquí. Era una dolça dona apiadada, que mai havia entès la fosquedat, el desgavell terrible del pecat. La seva filla, antany, se n'és anada lluny, a la gropa d'un enamorat. La mare caigué en terra. En aixecar-se, s'havien envilit sos ulls serens. Els ulls fiblant, la cavallera esparsa, cridava als homes amb udols obscens. Aquesta nit de Sant Joan la branda més que cap altra nit. Ja tot en el silenci va de banda, caliu esgarriat i goix marcit. I ella, exaltada en sa presó deserta per la gran solitud i el cel rogent, es va de tot el vent, estranyament oferta. És un aspi d'horror, diu, de l'infern a les mateixes ribes, amb profètiques ires venjatives, el mal nom de l'amor. En aquest poema, de 39 versos, trobem 9 estrofes. Si ens fixem en la mètrica i la rima, trobem que el poema combina art major i art menor i presenta una rima consonant. En aquest poema, què es narra? Es narra la nit del solstici d'estiu. Parla d'una dona que ha perdut el seny.
i la nit de Sant Joan, pel foc i el caràcter festiu i pagà que té, encara la pertorba més. Es narren els últims moments de la festa, on només queda aquesta dona. I què expressa? Doncs expressa el seu desig sexual. És un poema que s'endinsa en l'àmbit del pecat i de les passions més fortes. El podríem dividir en 3 parts. Les 3 primeres estrofes ens mostren el jo poètic, que presencia amb un amic tota la festa. Aquí trobem metàfores que descriuen l'escena, com per exemple el drac, que fa referència a la foguera, no? I la festa s'acaba perquè el drac s'espanta i fuig, que vol dir que la foguera s'ha apagat. Les 3 següents estrofes, aquí veiem un canvi en la figura principal. Ara és la dona. Es forma la seva imatge i es presenta la situació. Aquí, per exemple, trobem una metonímia, que és la identificació d'un terme amb el nom d'un altre per una relació semàntica, on es descriu el desig sexual de la dona, on trobem escrit plena d'incendi. Les 3 últimes estrofes mostren com la dona ofereix el seu cos a les passions sexuals. Només se senten els crits d'aquesta dona cap als homes, cap al jo poètic i l'amic. Es compara amb un bastó, també, per la posició del cos davant de la finestra, que s'ofereix amb els braços i les cames obertes. També trobem una personificació de la ira de la dona que pronuncia amenaces contra aquesta passió amorosa. Ha tardat en ma cambra, consirós. Primer vaig apagar la llum somorta. Furtiu, en acabat, obro la porta, cridat per més insinuants foscors. Sota la nit que estranyament somia, el meu jardí tot es deforma i creix. Son nou posat més passes esgarria i sembla que em desfà de mi mateix. Guiat només d'una blancor de roses, del caminal secret m'aturo al mig. Sento el glatit fantàstic de les coses, tot d'una que s'apaga al meu trepig. Ves a mon front una fullola incauta. Lluny hi ha un so d'aigua que no sé d'on ve. Com melodia tènua en la flauta, la saba frisa en el brancam lleuger. La serena, amullint la podridura, agita, dins la fosca sense estels, els insectes cercant a l'aventura, llurs noces amagades i cruels. És potser la follia qui em voreja? Quin instint matusser s'abranda en mi? Ma idea barboteja, barboteja, i no pot arribar-se a confegir. Roda a l'arvell la meva consciència? Neix un fibló en ma boca, verinut? És que en mos ulls hi ha una fosforescència o tinc damunt l'esquena d'un doi hirsut? El que vaig ser, amb mon cor a brives, en els segles reculo, davant meu s'agiten les carotes primitives de tant d'ésser pugnant per a ser Déu. El coll la ronca veu se m'empresona i caic, parapetat sobre el genoll. És que tota la nit se m'abraona i vol d'un salt enrere mon grumoll? Sobtadament una aura fina glaça, m'afebre, tornat home altre camí. Sento en el flanc un esperó diví, l'ombra invisible de Jesús que passa. Em veu, baixant del puig on ha vetllat, i se'm desvetlla l'ànima ablatida, com l'aigua que de cop, tota embranzida, borbolla dins un pou abandonat. Aquí trobem un poema, el tema del qual és que el poeta està sol a la nit i s'interroga sobre la possibilitat de la seva transcendència. Per tant, trobem el misteri de la nit, la interrogació metafísica i religiosa. També veurem la presència de Jesús sentida pel poeta. En aquest poema trobem una mètrica regular, són 11 quartets d'art major. La rima és consonant, masculina i femenina, es va alternant. Tenim la veu poètica, que és en primera persona. El jo líric del poeta es situa dins de la seva habitació. És un espai interior, íntim i de tancament. El títol
ens parla d'un jardí, d'un espai natural. Designa una apertura als misteris de la nit. El poeta sortirà a caminar, de nit. Recordem, una altra vegada, que patia insomni i mentre tota la resta de la gent dormia, ell estava despert. Per tant, surt a caminar de nit i això és un símbol de la recerca de respostes que el poeta necessita i que és, de fet, el motor del seu poemari. Quan surt al jardí, el poeta sent la natura com una presència i aquesta presència és misteriosa i la percepció que té fa que es pregunti si tot el que sent és degut a la follia. Serà la presència de Jesús, invisible, però d'alguna manera captat per la sensibilitat del poeta, allò que salvi el jo poètic d'aquesta bogeria. A la primera estrofa veiem que el poeta sent com si la natura el cridés. A la segona ens presenta el seu jardí, de nit, que sembla diferent, i utilitza una personificació per dir que és la nit la que somia el que ell veu. A la tercera estrofa trobem un hipèrbaton, que ens situa el poeta al mig de l'acció de la natura, on sent el glatit de les coses que l'envolten. És aquí on el poeta percep senyals quan es queda quiet. A la quarta trobem un símil per explicar que arriba a sentir fins i tot soroll de la saba dels arbres. Tenim una descripció hiperbòlica d'una connexió exagerada, estranya, amb la natura. A la cinquena creu sentir com els insectes s'aparellen. A la sisena el jo poètic es pregunta si el fet de sentir tot això és producte de la seva ment, de la seva imaginació. A la setena trobem preguntes retòriques sobre l'estat mental del jo líric i també trobem algunes metàfores. A la vuitena estrofa el poeta rememora un passat imaginari proper al primitivisme, d'acord? Quan els homes divinitzaven els animals salvatges. A la novena estrofa el jo poètic sent el pes de la nit, no té forces per suportar aquest misteri i sent la necessitat de tornar enrere. A la desena el poeta se sent humà. Hi ha una aura fina relacionada amb la divinitat i creu sentir la presència de Jesús. Finalment, el jo líric sent com torna la seva ànima i es desperta la força. Es troba dins d'un pou abandonat, que és la metàfora, un altre cop, del cos. L'ànima no pot fluir perquè està presonera del cos. D'altres vegades deus haver vingut per via mai sotjada, deus haver sospirat i somrigut, vora del llum insomne, en quietud o a la taula parada. I no t'hem vist quan eres tan sedent d'una paraula amiga, lleu com una penombra al sol ponent, que va pujant dels marges dolçament i de l'afany deslliga. En cim de goig o endavallant de front, a punt de vèncer o caure, no l'hem sentit, remences d'aquest món, la teva mà damunt el nostre front, amb menys de pes que una aura. Buscar nostres sentits ací i arreu, el tràfic amb les coses, no ens anuncien l'hoste de més preu, ta olor d'espígol i ta llum que es veu amb les parpelles closes. Però avui, oh Senyor, tu t'has traït, eixint de la tenembra t'has decantat el cosiró oprimit, que emmetzinaren en sos brès petit les roses de la febre. I ja la mort cessà d'entremorir, sotmès el cor glatia. Oh, què en sabem de viure i del morir, i la poncella que tu vols collir no es marcirà cap dia. I encara, oh Déu, amb llàgrimes de fe, capírem que tens lleure, de trasmudatos afanyós d'alè. Més dolç és el seguir-te i no saber, tenir-te tu i no veure. I molt més dolç que no sentir ta veu, quan ix, allats Hermani, ix de les ombres, al baixar pel freu, si tu aixeques la torxa, Nazareu, davant el soterrani. El poema a Jesús consta de 40 versos, que estan repartits
amb 8 estrofes de 5 versos cada una. Aquí, el jo poètic agraeix a Jesús que hagi salvat la vida del seu fill que estava malalt. El poeta confirma la seva fe i compara el seu descobriment de la presència de Jesús amb la resurrecció de Llàtzer. Quina és la intenció? La intenció és assenyalar al lector que el camí del seu cor inquiet podria trobar un final de serenor. Encara no té la resposta definitiva, però el pressentiment de la presència divina li serveix al jo líric per creure que la fe és suficient per obtenir felicitat i ànims per continuar el camí cap a la darrera resposta. A la primera estrofa, el jo poètic s'adreça a Jesús i pressuposa que l'havia visitat alguna de les seves nits d'insomni. En la segona, el jo líric confirma que mai havien sentit ni vist a Jesús, malgrat que sembla desitjós de manifestar-se a la família per esdevenir una presència benèfica que l'allibera. A la tercera i a la quarta s'insisteix en la idea que ni ell, el poeta, ni la seva família han sentit la divinitat. Per tant, hi ha una incapacitat per sentir a Jesús, deguda al món terrenal, que fa malbé la capacitat de percepció humana. En la cinquena i la sisena, el jo líric afirma que ara Jesús s'ha manifestat i l'ha pogut veure dins del bressol. Aquí trobem una apòstrofa per adreçar-se a Déu, abans de personificar la mort quan diu que ja no els hi fa por, perquè el seu fill ha estat salvat per Jesús. En la setena i en la vuitena es dirigeix a Déu i destaca que ha entès que Déu pot acabar amb el patiment. Només cal tenir fe i seguir a Déu. El jo líric confessa que prefereix saber que Jesús l'acompanyarà a la mort a la possibilitat de reviure. Per tant, el poeta fa servir aquesta història bíblica de Llàtzer per il·lustrar el seu descobriment. Parla de manera simbòlica sobre la torxa de Jesús, que amb la seva llum il·luminarà el seu camí cap al soterrani, és a dir, cap a la tomba. La meva pipa jau i no perilla, a un racó de la boca. És mitjanit. Enllà dorm el meu fill, en sa ma filla, i dolça Helena, mi senyora, al llit. Què fa tot sol? 12 hores són tocades, diuen veient la ratlla de claror. Sota la porta, negres, ensonyades, les cambres del voltant del menjador. Què faig? Em plau eixa sobirania d'una clapa de llum entre foscors. Encara visc, mentre ma gent somia com un supervivent misteriós. Em distreu aquell pom de violetes, aquell rellotge o el meu foc encès. Ja del llibre les tímides lletretes, desentrenant com sóc, no em diuen res. Fuig tot afany d'avui, tota cabòria, cavalcant de ma pipa al torterol. I de mon fadrinatge a la memòria, de puntetes suau, torna'm un vol. Oh, fadrinatge, espera d'un viatge, prop la fressa dels altres carrellú. Oh, abocament dels ulls a cada imatge. Oh, tremolor davant un colze nu. Anar tot sol a respirar les roses d'abril quan plou per un carrer oblidat, debatre amb els amics d'estranyes coses en un lloc tot encès, tot entelat, i no volent cap llei, tenir les flaques, que són com borda, subreptícia llei, aquell ficar les mans a les butxaques i arronsar-se d'espatlles com un rei, tancar-se amb una porta que no tanca, mesclar música i pols, taques i flors, i no poder trobar la roba blanca, sinó quan d'un calaix ne penja un tros. Sentir pel maig que el cel se'ns encomana, parar-nos tot sovint a mig camí, i anar a jeure tan sols de mala gana quan el fanal és roig de tant servir. Llevar-se tard, llegir i abandonar-se, dinar quiet al menjador tot buit i fer el descobriment, en aixecar-se, que el sol, cansat, encara ves amb fruit. Joventut, fadrinatge, us allunyeu, no pas massa remots de mediada, com gent que ja ha tombat per la collada,
però que encara s'encén alguna veu. No em deixàreu talment sense riquesa, sense desig i companyons gentils, ara que creix ma cella desatesa i els primers cabells blancs lluen subtils. Oh cambres de mos fills, plenes de fades, oh seny de la muller, ple de destí. Oh, a mon voltant, mirades confiades, que en mi reposen com si fos diví. Qui un temps va ser l'indolent donzell, de sa naixent solemnitat s'espalma, i estic empallegat amb un reialme, i somric jo mateix de mon mantell. 12 hores són tocades, tot ho esmenta, la llum amiga es torna indiferenta. Obro la porta, a la foscor d'enllà, camino lent, amb por de profanar, perquè la nit és, com la mort, viventa. Hem arribat a l'últim poema de la secció. El beat supervivent parteix de l'anècdota d'una nit d'insomni en el domicili familiar. El tema és l'assenyament i la maduresa, i trobem un tòpic, el tempus fugit. El títol fa al·lusió al desvetllament del poeta quan la família dorm, que el fa un supervivent en la nit. Ell està despert, perquè, com recordareu, patia insomni. En aquest poema expressa la situació feliç del poeta lliurat a la vida familiar i alhora està gelós de la seva intimitat, en forma de records i d'allargament en solitari de la jornada. El poeta contempla la seva família i això li fa prendre consciència del pas del temps i evoca la seva joventut, quan el sentit de la responsabilitat, de la previsió i de la dependència dels altres respecte a un mateix eren molt menys importants que el que ara experimenta com a un pater familias. El poeta fins i tot s'autocontempla com un rei. Si ens fixem en la mètrica, trobem 15 quartets. Són verbs decasíl·labs amb rima consonant. I després trobem un quintet de versos decasíl·labs també consonant. S'alternen els versos masculins i femenins i el ritme aconseguit pels accents a l'interior de cada decasíl·lab, amb la mateixa rima i amb figures retòriques, fa que el poema agafi una fluïdesa molt bonica. Per què és un beat supervivent? Doncs perquè té fe, té esperança i té caritat, que són virtuts dictades per Déu. El poeta ho practica i es transforma en beat. Amplia la seva experiència respecte als que l'envolten, com a supervivent misteriós perquè ho fa tot quan tothom dorm. També ja s'allibera de la lectura, es relaxa més i està bé amb ell mateix. El poeta va fent cercles de fum amb la pipa i per aquí van marxant les cabòries, que són les coses negatives. A mesura que marxen, torna el record de la seva joventut. Després torna al present. Els records no l'han deixat sol, ara que es va fent vell. Els records l'acompanyen, però ara té una altra riquesa, que és la innocència dels seus fills, la muller com a destí, que marca el camí. La dona i els fills confien en ell, i ell se sent al centre, es realitza. I ara fa una comparació. Ell es sorprèn, es veu que es va fent gran i responsable. És el rei de la casa, és una gran responsabilitat, però li treu ferro a l'assumpte. El poema es resol amb la recerca de la nit i de l'espai exterior al domicili.